Mira, ja que estem parlant de la competència, Sí. hi ha un col·laborador al programa, des del programa anterior, que és el Giga Zero. D'acord. El Giga Zero és el germà del Mega Zero, que... Petit o gran? Petit, germà petit. El Mega Zero va morir... Ah, sí? Sí. Pensava que estava directiu al Corte Inglés. Es veu que va morir. Jo no recordo no sabia, el final. no sabia. Les grans estrelles sempre tenen un final trist i solitari. M'ho va explicar la Ruïnosa. Sí, home, clar, va venir l'Anna passada o fa 2 setmanes. No? I això, i el Giga Zero és un col·laborador del programa que té una pregunta per tu. Val. Sí? El deixem passar, et sembla? Sí, i tant, sisplau. Ai, Oriol, recordo amb nostàlgia les temporades en què la Natza Ferrer t'insultava en directe. Ai, i escolta, on has tingut tu mai ganes de fer veuetes i encarnar algun personatge? No ho has contemplat mai, això? Doncs, dues coses. Una, que la Natza, que és les meves millors amigues, padrina del meu fill, aquesta cosa que, clar, això fa molts anys, ni me recordava que passava, però la Natza em deia gordo, però en realitat, clar, ningú sap que això és un running gag, un acudit reiterat, que venia de la minoria absoluta perquè li deien gordo a en Jordi Ventura, que és un altre guionista molt bo, que també va estar 1000 anys també després al Polònia i així, i el Jordi és un molt alt i molt prim, però molt prim, i ja podia estar dies menjant, i llavors, quan entrava a l'estudi, li posava una espècie d'efecte de pum, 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 en plan, ja està, ja ha arribat el gordo. Era l'època que sí que es podien fer acudits de gordofòbia, Yeah. Sí, hi ha gent que no ho sap, però hi havia una època que sí que podies riure dels gordos i dels prims, però el que fos. Tu no eres especialment gordo, no? No, em podia ser més prim, però la Natza sempre que em veia menjar, no, estàs gordo. Però llavors va adaptar una mica això i em deia això. I llavors també venia la gent, clar, recordo la meva dona una vegada, fa molts anys que és professora a l'escola Massana i ha estat també com 12 anys a l'equip directiu i tal. I va trobar un company i va dir, escolta, el teu company treballa a la competència, no? Però quin d'ells és? Diu l'Oriol, diu, el gordo! Li va dir com enmig d'un claustre de l'escola. I jo era el gordo de la competència, per sort ja no sóc el gordo, ara sóc el iaio de la competència, que tot ha anat. I, responent a en Giga Zero, no he tingut mai la temptació de fer veuetes perquè no en sé fer. O sigui, realment no en sé, soc molt dolent. De fet, jo no soc excessivament bon locutor, ara ho faig millor, però durant molts anys també se n'han rigut els meus companys de la competència perquè m'entrebancava a l'hora de llegir. També és veritat que estava intentant controlar el Víctor Oller, mirant què passava, dient-li puja això, posant efectes jo sortint a la cabina i llavors quan entrava suant la cancel·lada perquè havia de punxar una trucada i llavors com m'equivocava llavors sortia l'Angelines dient quan has dit Merlín, volies dir Berlín? No, i així. Posant allà el dit a la llafra. Però no, soc el teclista, tio, no soc una estrella. Llavors, tot i que tinc un somni recurrent des de fa 14 temporades, que és que hi ha dues coses. Dos somnis recurrents i tenen a veure amb la competència. Un és que són les 12 i no hi ha el guió fet. O no s'imprimeix el guió. Abans l'imprimia, mare, fa uns quants anys que treballem directament amb Google Drives i aquestes coses perquè així podem canviar coses durant el directe. Però abans l'imprimia a les 12 del migdia. I era a les 12:03 que ja estava sonant, com qui diu, la sintonia del programa i jo estava imprimint guió i jo era l'encarregat de repartir el guió a cadascun d'ells. I a vegades entrava només amb un guió i els tirava els Oscars allà i el Víctor és igual, perquè tampoc seguia mai el guió. Llavors aquest és un somni recurrent i l'altre és que un dels Oscars falla i em toca fer alguna veu. I llavors en algun somni, suposo que és una part d'ego, i penso, no faig tan malament l'avi sense nom, saps? Però després se me'n va la veu i és com, merda, no ho sé fer.